何も伝えるな。俺たちに起きた悲劇を、人間たちへの怒りを。だが大兄貴、アーロン。この世には心の優しい人間はいっぱいいるんだ。そんなことは分かってる。なのに死んで消えていく者たちが恨みだけこの世に残すなんて滑稽だろう。頭じゃ分かっていても俺はもう心の鬼が。La nostra tragèdia i el nostre odi han de morir amb nosaltres! tot això només són... Arlong! Hi ha humans bons que saben que no som diferents. I jo també ho sé, això, perquè també he conegut humans de bon cor. És absurd que el llegat que deixi només sigui d'odi, però encara que la meva ment ho entén, els meus dimonis no em permeten perdonar. M'omplen de ràbia.